això és el segon punt que jo considero que és una crítica ètica fonamentada al capitalisme. Jo no vull viure en un món on el sistema econòmic funcioni així, que estimuli que les coses es trenquin i es facin mal fetes i que estimuli que els llocs on la gent és més maltractada siguin els que hi vagin tota l'activitat econòmica. Això és el segon punt. I el tercer punt i l'últim punt de la meva crítica al capitalisme és el punt que exemplifico amb un exemple senzill, que seria, jo això agafo d'exemple l'Ester per fer això. L'Ester, imagineu-vos que jo sóc empresària capitalista i contracto una l'Ester i li faig un contracte laboral en virtut del qual, amb la feina de l'Ester, jo guanyo 1.000 euros i amb ella li pago 1 euro. Això en el capitalisme és perfectament possible, jo puc fer això, i no hi ha res en el sistema capitalista que digui això és immoral. Si tu guanyes 1.000 euros amb la seva feina, tu no pots pagar-li 1 euro. Hi ha gent des de l'ètica que ho diu això, hi ha altres sistemes econòmics que ho diuen això, però el sistema capitalista no només no ho diu, és que diu, si l'any que ve amb la feina de l'Ester tu pots guanyar 2.000 euros i pagar-li mig, fes-ho. És o no? No m'ho estic inventant, no? Això és el que diu el sistema capitalista i és el que diu que si fem tots això, com més ho fem, més bé anirem. Doncs això és la crítica que Marx va fer a la plusvàlua i això jo ho dic no com un exemple que me l'he inventat, perquè jo això ho vaig viure l'any 2004, que va ser quan vaig fer de traductora en un congrés d'abans benedictins que hi havia a Roma. I al mig del congrés va parlar un exdirectiu del Deutsche Bank i va dir exactament això. Va dir, hi ha gent que en els capitalistes ens acusen de ser poc ètics i diuen que som poc ètics perquè ens n'anem en un país del tercer món, li fem un contracte laboral a la gent, nosaltres guanyem 1.000 euros i en aquella persona només n'hi paguem un. I ens diuen que som poc ètics, però s'equivoquen. Això deia aquest senyor. S'equivoquen perquè, per saber si la nostra activitat econòmica és ètica o no, deia aquest directiu del Deutsche Bank, no n'hi ha prou amb saber. L'important no és saber quan guanyo jo i quan pago. Segons ell, l'important és saber, l'Ester, abans que jo l'anés a contractar, ella quan guanyava? Si ella guanyava 10 i ara amb el meu contracte ha baixat a 1, això és immoral, no és ètic això. Però si ella s'estava morint de gana i no tenia res, encara m'ha de donar les gràcies. Això és el que deia aquest senyor del Deutsche Bank. I jo, com us dic que feia de traductora, doncs se'm va trabar la llengua i no vaig poder continuar la traducció. I aleshores va ser quan, de fet, vaig dir per al micròfon que jo només sóc la traductora, però això que acaba de dir aquest senyor és una bestiesa i una immoralitat. I això va ser l'any 2004, i des de l'any 2004 el Congrés dels Abats ja no m'han tornat a convidar més a fer de traductora. Però l'exemple, per tant, no és inventat, no? Per això tot això que expliquem, i que ja sé que ja ho sabeu, però bueno, ho he posat en resum, és com el sistema capitalista es presenta a si mateix. L'únic de bo que té és que es presenta com a l'adalic de la llibertat, i ja hem vist que això era fals, perquè la pràctica regula, i si no que ho diguin els immigrants, i si no que ho diguin les petites empreses, i si no que ho diguin la gent que ha intentat des de l'inici del capitalisme fins avui anar en contra dels interessos d'aquests grans capitalistes que estan al costat del poder polític i al costat tenen el poder militar i quan ha fet falta el poder religiós també. No, això ha sigut una aliança que ha durat durant tot el temps que coneixem aquest sistema. Per tant, per aquests tres punts, jo crec que el capitalisme es mereix una crítica ètica en primer ordre i que ningú que vulgui que tinguem un sistema econòmic ètic pot estar a favor del sistema capitalista. I certament l'Arcadi i jo, com a impulsors d'aquest procés constituent, junt doncs, ara amb moltíssima altra gent, volem un canvi que no sigui un canvi de maquillatge, que no sigui modificar algunes lleis injustes, que m'agradaria molt que es modifiquessin, que no sigui només tornar a la situació que teníem abans, que molts ja diríem doncs ja estaria, no? Ja seria alguna cosa perquè ara anem a pitjor, sinó que la proposta que fem és un canvi radical, un canvi de fons, un canvi de sistema, perquè aquesta lògica que ho acabo d'exposar molt de pressa, volem un món que en tingui un altre, perquè ens sembla contrari a la dignitat de la persona. Perquè això últim que us he explicat, dels 1.000 euros i del 1 euro, encara té també un altre aspecte més profund, que és la crítica que va fer Marx en la cosa de l'explotació del treball, i l'explotació no és només quantitativa, no és només que jo guanyo 1.000 i pago 1, això ja és en si mateix indigne, però hi ha una cosa més profunda,
I aquesta cosa també el Jaume ho ha tocat abans, no? Que és que la capacitat de treball d'una persona, això no és el mateix que un objecte. Jo puc comprar i vendre objectes, no? El vas aquest de la mà, o aquest CD, o la taula, o qualsevol cosa, que una peça de roba, puc comprar i vendre això. Però la meva capacitat de treball és indissociable de la meva dignitat com a persona. I jo no puc comprar i vendre això. Per què? Perquè això és el mateix que fer una mercaderia de mi mateixa. Això és la noció d'explotació. I això, com s'ha de fer a la pràctica? Doncs podríem tenir un món i un sistema econòmic on les relacions laborals fossin sempre el que han de ser humanament, que són relacions de col·laboració. Si dues persones treballen juntes, estan col·laborant, una potser fa un 1% de la feina i l'altre el 99%, està bé, una col·labora poquet i l'altra col·labora molt, però estan col·laborant. No és una la patrona o el patró de l'altre, no és una qui li compra la capacitat de treball a l'altre, perquè fent això estàs atemptant contra la dignitat de la persona. I si col·laborem, no cal que tothom cobri igual. Tu, si una persona ha posat el local i ha posat el llum, i ha posat, molt bé, doncs que s'endugui més diners i pagui el que hagi de pagar, però el fruit del treball ha de ser un fruit del treball sobre el qual hi hagi aquesta possessió conjunta. I això no és en contra de la iniciativa privada, al meu entendre, perquè des de sempre hi ha hagut empreses familiars que funcionen així, hi ha cooperatives que funcionen així, i per tant un règim de producció i un règim de relacions laborals que són d'acord amb la dignitat de les persones. I això jo crec que és un dels temes més importants per discutir si el que volem no és un canvi de truita només, que marxin els governants que hi ha ara i posem uns altres, sinó un canvi de veritat, que ens porti cap a una situació diferent, cap a una societat on no hi hagi explotats i explotadors, sinó que sigui una societat on ens puguem tots tractar els uns als altres amb la dignitat que tothom es mereix. I això em sembla que és el més important, que està al fons d'aquest canvi, i per això volem que sigui radical.